aquests insectes, aquí vull recordeu que fem ciència invisible amb el Dani Jiménez, que ha dit que ell es faria invisible. A propòsit d'aquests animals, animals que s'adapten al seu entorn, eh? Ho veieu aquí, aquests mosquits pal, que es confonen amb les fulles, escolta'm, diu que n'hi ha 10 i costa trobar-los. Bé, una cosa són els insectes i l'altra cosa és Dani Jiménez. Algú l'ha vist? Dani! No? Ara sóc aquí, tio. Ara sóc aquí. A veure... M'he mimetitzat amb... El micro, el micro. A veure, a mi m'has d'assegurar que estem fent ciència i no escenes de matrimoni. A veure, Paco o Pepe, no sé. Pepa! Pepa, això. A veure... No, explica'm la tècnica. No, no, anem, anem allà, anem allà, perquè se vegi. Perquè jo em podria haver posat de camuflatge rotllo militar, però això ha sigut molt fàcil. Seu, seu, home, seu. He portat el camuflatge als seus... Ideal, perquè no et vegin. No em vegi ningú. Mm-hmm. He fet com fan els insectes pal i els insectes fulla. Sí. Et deia abans, el meu entorn, els meus contorns són difícils de veure. Tu, per exemple, ara veuràs aquí... Albert, per favor. És ciència pura. Veuràs ara mateix el meu contorn... No, és que... I, en canvi, per pantalla... Per favor, és aquesta secció, s'ha d'acabar. Però per què, Albert? Perquè la gent està aprenent. Sí, està aprenent dels teus contorns, que a la gent no li interessen els teus contorns. No, home, però, Albert, que tot això ho fem per la ciència. Sí, home, tot... Això és una cosa que per la humanitat té un valor, eh? A veure, Dani, resumint. Aquest és el sofà que tu tens a casa. Aquest és el sofà que jo tinc a casa. Quan et vols mimetitzar, quan no vols que et vegin... Ho tornaré a fer ara, eh? No, ho tornaràs a fer i acabarem amb aquesta imatge. Però important, Albert... I si divendres que ve no tens secció, no t'estranyi, eh? Oh! Bueno, va. A veure, torna. Jo vull que es vegi la feina que han fet. Fantàstica. Amb els meus contorns... Va, per favor, Dani! Tot... No, important, importantíssim. Contorns difuminats amb el fons... Quiet, Dani, absolutament. Dani, et vols estirar aquí per acabar el programa ja d'una vegada? Albert. La veritat, eh? Li taparem els contorns i acabarem amb la imatge d'ell sol, sisplau. Aquesta és la imatge, l'home invisible, l'home que ho dona tot per la ciència, que és capaç de vestir-se així. Que passeu un bon cap de setmana, gràcies per venir. Fins dilluns.